Bones. Doncs el vídeo d'avui és per intentar aclarir o mostrar-vos amb passes, mica en mica, tot el que s'ha de fer per poder dur a terme una de les activitats que us he posat, que és força important, que és la d'aprendre a compartir documents de dues maneres diferents, perquè és la base per poder treballar de forma col·laborativa. És a dir, si has de fer una feina juntament amb algun company, doncs és normal que treballeu sobre el mateix document. Doncs quina és la manera, quin és el procediment que heu de seguir per poder fer això, és el que intenta mostrar-vos aquesta pràctica. Us he penjat en la pràctica un vídeo, aquest d'aquí, que és del professor Javier Panadero, que us explica en relativament pocs minuts com es fa el fet aquest de compartir un document. Però tot i soc conscient que pot ser una mica problemàtic, sobretot si no ho has fet abans. No perquè sigui difícil, realment no ho és, però si no ho has fet abans sí que són diverses passes les que jo us demano en aquesta pràctica. Aleshores vaig a obrir la pràctica i anem a veure què és el que us estic demanant. Bé, doncs en què consisteix l'activitat? Doncs el que us demano és el següent. S'han de crear 3 documents en Google Drive, 3 documents. I a dintre de tipus text, processador de text. I a dintre d'aquest document podem posar un text qualsevol. Jo us en poso un aquí de prova, que és el que aniré copiant i enganxant. Aleshores, el nom de cada document us recomano que sigui el que us poso aquí. Per una senzilla raó, perquè així, simplement llegint el nom del document, podeu saber si aquest document és el que jo us estic dient que el compartiu amb permisos de només lectura, o bé amb permisos per fer comentaris, o bé amb permisos d'edició. I així, si teniu una mena com de xuletilla en el mateix nom de l'arxiu, és més fàcil, és més ràpid. Després, quan tu estàs treballant de veritat, tu ja saps si el document aquest el vols compartir amb algun company només perquè el vegi, només perquè faci comentaris o només perquè el pugui editar, el que sigui. Però ara mateix, que és un exemple, és una prova, doncs va bé fer aquest petit artimanya. Aleshores, el document primer, el document número 1, li posarem com a nom per compartir amb només permisos de lectura, el document número 2 per compartir amb només permís per fer-hi comentaris i el document número 3 per compartir amb permisos d'edició. Això, com deia, el vídeo aquest de Javier Panadero ja us ho he explicat, però bueno, anem fent. Bé, què més hem de fer? Doncs la primera part de veritat que hem de fer, perquè crear documents no és ben bé el motiu d'aquesta pràctica, aleshores el primer que hem de fer és el següent. Vull que compartiu aquests documents amb 2 alumnes, qualsevol, m'és igual, de la vostra classe, s'entén. I a més amb mi, que sóc el professor, i us ho deixo aquí el nom de l'adreça que tinc. Molt bé, doncs, com veieu, sortirà una finestra d'aquest estil, en què diu comparteix fitxers amb persones, grups. Doncs heu d'escriure les adreces de correu electrònic d'aquests 2 alumnes que heu triat com a companys de joc en aquesta pràctica i a més el meu. I així jo podré veure si ho heu fet bé o si us heu equivocat en algun punt. Fixeu-vos que en aquesta part d'aquí diu, en la imatge que jo us he enganxat en la pràctica, posa editor. Això és el que haureu de modificar. Haureu de posar com a lector, per comentaris o editor, depenent del que vulgueu que l'altra persona faci amb el document que l'esteu compartint. I també és molt interessant escriure aquí un text, que us he pintat aquí un bla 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 per pintar alguna cosa, però hauria de ser un text que sigui rellevant per la persona que ha de rebre el document. Perquè el que realment rebrà aquesta persona és un correu electrònic en el qual se li informa que hauràs compartit, que algú ha compartit un document amb ell. De tal manera que aquest text que poses aquí és important, perquè si estàs informant a l'altra persona de què és el que estan compartint amb ell. Per exemple, si tu estàs fent un treball i has d'escriure una memòria, un text, i aquest treball es conjunta amb una altra persona, el normal és que li escriguis aquí en aquesta casella, on te posa bla bla bla, li escriguis alguna cosa de l'estil t'envio el document en el que tots dos hem de treballar per poder fer el projecte de lo que sigui, no? Sí? Senzill. Vale. Llavors, hi ha una segona part de la pràctica que és crear un quart document que aquest quart document el que ha de contenir són els enllaços a aquests 3 documents anteriors. De tal manera que qualsevol persona que pugui tenir aquest enllaç pugui obrir aquell document
amb els permisos que tu has triat. En definitiva, la primera part es tracta de compartir amb unes persones específiques un document teu. I en la segona part es tracta de crear uns enllaços per poder compartir amb qualsevol persona que tingui aquell enllaç. I per acabar d'arrodonir una mica la pràctica, doncs aquest quart document que has creat, on a dintre hi ha els enllaços, aquest document és el que has d'entregar a la tasca de Google Classroom. Així de pas, intentem assegurar-nos que ens en recordem de com es fa per pujar un arxiu a una tasca de Google Classroom. És una tasca tota aquesta completa, s'han de fer diferents coses, però realment sempre és el mateix, és molt senzill. Doncs vinga, el primer de tot, anem a Google Drive i com jo us vaig comentar, hauríeu de tenir una carpeta que és aquesta que posa Classroom, que jo sempre us dic que en principi no heu de tocar, en principi. I després aquí a sota hauríeu de tenir tot un seguit de carpetes de cada matèria que jo us vaig comentar que era bo que les anéssiu creant. Llavors he creat Digital Skills, perquè aquesta matèria que estem fent li hem posat aquest nom espectacular de Digital Skills. I ara mateix aquí a dintre no hi ha res, com en principi és el que hauríeu de tenir vosaltres, perquè és la primera pràctica en la que heu de crear algun document aquí dintre. Doncs bé, fent nou, document de Google, ens surt un document en blanc. El primer que us deia és que el títol d'aquest document hauria de ser alguna cosa així com document 1, permisos de lectura. Per compartir només en permisos de lectura. I aquí podem posar una frase qualsevol. Quina frase jo us deia que podíem posar? Doncs, per exemple, aquesta d'aquí, que diu: aquest és un text de prova per emplenar el document per compartir amb només permisos de lectura per aprendre a compartir documents entre persones. Estupendo. Doncs vinga, posem això aquí. El que faig és un copiar i enganxar, Control C, Control V baixa. O, si voleu fer, es pot fer amb el botó dret, copiar, enganxar, hi ha moltes maneres de fer-ho. Molt bé, ja tenim el nostre primer document creat. Aquí el tenim, Google Drive, el primer. Doncs anem a fer el segon. Ara ho faig amb el botó dret, documents de Google, el segon document, document 2, aviam que va una mica lent ara. Molt bé. Per fer-hi comentaris i podem posar-hi el mateix text d'abans canviant una miqueta això, per compartir per fer-hi comentaris. Fet. I ara anem a fer el tercer i últim d'aquesta primera part. Estic esperant que el sistema respongui. Vale. Document 3. Per editar. Com veieu, els noms no són exactament iguals, però el que importa és la idea. Sempre us dic el mateix. Per compartir amb permisos d'edició. Permisos d'edició. Molt bé. Ja tenim els 3 documents. Aleshores, ara el que hem de fer és compartir-los amb 2 alumnes i amb el professor, en aquest cas soc jo. Llavors, podem venir per aquí, fem botó dret i comparteix. També podríem fer-ho des del mateix document. Vaig a obrir-lo i aquí a dalt us apareix un botó blau que posa compartir, si ho teniu en anglès, share, en l'idioma que sigui, és el de menys. Tant és. Avui sembla que li costa, Va una mica... Molt bé. I el que veiem són 2 finestres. Aquesta primera d'aquí, que diu comparteix fitxers amb persones i grups, i aquesta segona que diu obtenen enllaç. Recordem que estem fent una tasca que són 2 parts, primera part i segona part. La primera part és compartir amb persones específiques, per tant és la primera de les finestres, unes persones concretes. I la segona part era generar un enllaç que enviaríem a la resta del món. Doncs,
Aquí vaig a posar l'alumne 2 com a primer company. Evidentment són alumnes ficticis, no existeixen, però és una prova. I després aquí em puc posar a mi com a professor. Sí. I aquí escric el comentari de prova, el comentari d'informació. Aquest és el document amb permisos de lectura. Aquest. I en permisos de lectura li poso lector. I envio. I ja està fet. Sí? Això ho hem de fer amb els 3 documents. D'acord? Amb aquest, com veiem, ara ens surten aquí 2 personetes, que vol dir que ja està compartit. Aquests altres 2 documents encara no ho he fet. Ho faré ara des del Drive. La veritat és que m'agrada bastant més treballar des de l'explorador d'arxius del Drive que no des del mateix document com hem vist abans. Doncs aquí faig el mateix. Alumne 2, alumne 3 i amb mi. I aquest va amb permisos per fer-hi comentaris. I envio. I el tercer fem igual. Botó dret, comparteix, alumne 2, alumne 3 i Rafael per poder editar. Editor i enviar. Molt bé. Ja hem fet la primera de les parts. Recordem que era primera part, enviar amb 3 persones i escrivint el text. Segona part, hem de crear un quart document. Ens diu aquí que aquest quart document ha de tenir com a títol a compartir documents. Doncs vinga, un quart document de Google. Aquí vaig, ràpid, perquè ja ho hem fet 2 vegades, 3 vegades. Vull dir, això no té massa misteri. Aviam, que respongui. A compartir documents. A compartir documents. Fantàstic. I aquí me diu que també he de fer això. A compartir documents. I el que em diu, la pràctica, és que això serà el títol. Per tant, tornem a repassar una cosa que ja hem vist. Ens posem aquí amb el cursor, qualsevol de les paraules d'aquesta primera frase i triem, en aquest desplegable triem títol. Molt bé, això és el títol del document. Fantàstic. I ara hem de fer una llista amb 3 enllaços. Els 3 enllaços, cada enllaç de cadascun d'aquells documents que hem fet abans. Doncs venim al Drive, que és la manera més senzilla de fer-ho. Veieu, ara ja ha sortit el quart document. Primer, permisos de lectura. Botó dret. Obtenir enllaç. I aleshores ara ja la primera de les finestres, la de dalt, ja no es veu tan gran i ara el que s'ha fet gran, o grossa, seria la finestra de sota, en el que ens surt l'enllaç, en el que farem serà, podem fer-ho només per l'Institut Peralada o tothom que tingui l'enllaç, el que vulgueu, i el primer era lector. Lector, el primer document lector. Lector, perfecte, està fet. Copiem l'enllaç, ja el tenim copiat, i fem fet. Ja tenim l'enllaç copiat, però encara no ho hem escrit enlloc. Cuidado amb aquí, perquè ens podem confondre. L'objectiu era crear un document, un quart document, en el que hi posaríem els enllaços. Doncs col·loco l'enllaç. Primer enllaç. Podem posar-hi alguna cosa davant? Home, això seria fantàstic, no? Per exemple, permisos de lectura. I així, a més, n'estic informant. Repeteixo l'operació pels altres 2. Aquest, per fer-hi comentaris. Botó dret. Obtenir l'enllaç. Fem que el tingui tothom. Fem que sigui per comentar. Copiem l'enllaç. Fet. Tornem al document i diem per fer-hi comentaris. I posem l'enllaç. Enter. I aquí ja deixo el text del següent. Per editar.
Venim a Google Drive, agafem el tercer, botó dret, obtenir l'enllaç. Tothom que tingui l'enllaç, editar, copio l'enllaç, fet, enganxo. Aquestes passes les he fetes molt ràpides perquè les he fet moltes vegades a la meva vida i en aquest vídeo ja l'hem fet com unes 3 vegades, o 4 o 5, les que siguin. Si teniu dubtes, aneu a poc parant el vídeo. Vale? Ja tinc el document, ja està. El document aquest ja no el necessito veure. No necessito veure tampoc ni les instruccions, ja sé què és el que he de fer. Ara estic aquí. Perfecte. Aquesta és la tasca. Tinc el vídeo de Javier Panadero, que recomano molt el seu canal de YouTube en el que hi ha vídeos de moltes coses molt interessants, de vídeos molt curts a vídeos una miqueta més llargs, en els que us explica moltíssimes coses. Per tant, si teniu dubtes de coses d'aquestes d'eines, fantàstic. Si no, doncs ja els anirem veient de mica en mica. Moltes gràcies, Javier, per la teva feina. Llavors, què hem de fer? El teu treball és la manera que tenim d'informar al professor de que hem acabat la tasca. Llavors, hem d'afegir aquest quart document. Deia la tasca, afegim aquest quart document. Afegim, utilitzem Google Drive, per exemple, i anem a buscar-lo. Doncs, com que l'acabem de crear, és el primer del document, que està aquí, en recents, el primer del document. Si no apareguessin aquí, perquè potser l'hem fet fa uns dies i ens hem oblidat i no apareix en aquest llistat, doncs anem a buscar-lo, que sabem on està. La meva unitat. Si som curosos i som capaços d'endreçar bé les nostres creacions, en carpetes, ben endreçadets i amb un nom correcte, no tindrem cap mena de problema en trobar-lo. Mireu, estem treballant a Digital Skills? Jo us he dit que ho poseu a Digital Skills. Estem a la matèria de Digital Skills? Doncs endavant, ha d'estar aquí. I aquests són els 4 documents que hem anat creant. Els he d'adjuntar tots? No, la tasca em deia que només havia d'adjuntar el quart document. Aquest, el de compartir documents, que ja tenia els enllaços als altres 3. El selecciono i aquí ja me surt insereix. Molt bé, m'apareix aquí, està pujant, està arreglant, diguem-ho així. Ja està fet? No, no està fet. Val? Bueno, sí, en aquest cas sí que està fet perquè ja ho havia fet abans. Llavors, aquí surt un missatge que heu de fer, l'heu d'enviar. A mi m'he posat tornar a enviar perquè ja l'havia enviat abans, a vosaltres simplement us posarà enviar. Doncs, entregar. I fantàstic, us ha de quedar una finestra així, lliurats, que vol dir que ja han arribat. Fins i tot aquí surt un botó d'anul·lar l'enviament, per si un cas us heu equivocat i voleu anul·lar-ho. Molt bé, doncs amb això s'ha acabat. Com veieu, no és tan difícil, sobretot si ja ho has fet alguna vegada. Si ho has fet alguna vegada és una tasca repetitiva, molt repetitiva, i si no has fet mai, doncs com que ho has de fer 3 vegades cada vegada, cada part, primera part 3 vegades, la segona part 3 vegades, al final acabes agafant una mica el ritme. Vigileu, sobretot, donar els permisos adequats a cada arxiu. El de lectura, lectura, el de comentaris, comentaris i el d'edició, el d'edició. Perquè és molt desagradable fer una feina, compartir-la amb algú que teòricament només l'ha de veure, donar-li permisos d'edició i que te destrossi el document. Si no us ha passat mai, alguna vegada us passarà i ho aprendreu de cop. Vinga, que vagi molt bé i espero que us hagi sigut útil aquest vídeo.